Quan has sentit el xiulet final de l'àrbitre, com t'has sentit? Molt content. Segur que no tant com els jugadors, perquè penso que han fet un esforç molt gran per guanyar, però lògicament molt i molt content. Hem guanyat un equip que ja heu vist, que és un tros d'equip, amb uns jugadors boníssims, i per tant, molt content, moltíssim. El Sant Andreu va empatar a l'Estadi Balear i ha guanyat aquí al Narcís Sala, és a dir, ha superat en el doble partit el líder indiscutible d'aquesta segona B. Quin ha estat el secret? Doncs, penso que avui hem guanyat, la forma ha sigut molt i molt bona, contra un gran rival, i bé, és un equip que juga a futbol i també deixa jugar, diguem-ne, entre cometes, no? Això de deixar jugar és difícil, però és un equip que té una manera de fer, que penso que a nosaltres ens hi va molt bé, i l'equip ho ha entès molt bé, i tot i rebre aquest cop als 10 minuts, que era la primera vegada que arribaven a porteria amb una acció individual destacada d'un jugador com els que tenen, que són molt i molt bons, tot i així l'equip ha continuat a la mateixa línia, fent i treballant de la mateixa manera, i al final hem aconseguit un resultat molt bo. Piti, et volia preguntar primer pel debut d'Edgar, no sé com l'has vist a l'Albert. Doncs bé, l'Edgar em portava una setmana a nosaltres i penso que ens han donat el que volíem, justament estirar molt als centrals, crear-li molts de dubtes i sobretot donar-li sortida a l'equip quan necessitava. Diguem-ne, s'està adaptant a la manera de fer de l'equip i lògicament s'adapta sobretot al ritme de competició de la segona B, que és bastant diferent que la tercera. Luis Blanco ha acabat tocat, si no m'equivoco, saps si... Sí, té un problema al turmell, a veure demà. Ha intentat continuar perquè es trobava molt a gust, havia fet el gol i estava participant molt al joc, però bé, no podia, no li permetia, llavors estava debilitant la capacitat de l'equip i ha demanat el canvi, a veure quin tipus de problema té. Repajant números, hem vist que traiem més punts contra els rivals de 10 cap amunt que contra els rivals de la taula baixa. És la manera de jugar? Ens sentim més còmodes contra els rivals forts? Bé, potser la manera de fer dels equips de la zona de dalt, a l'equip li va millor, no? És l'equip que els agrada intentar jugar més la pilota, i des de la zona baixa és un futbol molt més directe, l'equip s'ha d'adaptar després de recollir segones jugades, és més difícil d'atacar perquè l'equip està més desorganitzat, però bé, això ho haurem de valorar al final de temporada, sí que és cert que durant aquesta volta ha sigut així, i intentar que tot el que queda de segona aquesta dinàmica es canvi, sobretot per anar a parar el mateix, que és buscar la regularitat de resultats i de joc, que penso que el que ens ha faltat aquesta primera volta. 3 punts a banda, què és el que us pot aportar aquesta victòria? Bé, primer molta confiança en la manera de fer dels jugadors, s'han donat compte que fem el que sabem, ens dona resultats molt i molt bons contra el millor equip de la categoria actualment, i estic segur que al final també ho serà el millor, i per tant ens reforça amb la nostra manera de fer, i sobretot per aquells partits que ens trobarem encara molts que són altre estil de partit, altres maneres de fer dels equips, que seguim la mateixa filosofia, la mateixa manera de fer, al final ens donaran resultats i punts. Amb la decisió de Blanco plou sobre mullat, no? És una altra baixa, però un equip que, sobretot en la part ofensiva, entre cometes, està una mica alarmat. Sí, són coses aquí que això no ho podem controlar, ha sigut una acció, no sé si ha sigut patada o trepitjada o això, la veritat no li puc preguntar. I bé, això forma part del joc, anirem disposant d'altres companys que també estan treballant i que segur que sortiran al camp a córrer com lleons. Les preguntes? Parlant d'altes i baixes, Melo diria que es perd el següent partit, per sort torna a Didac, però està l'equip sota mínims. Sí, Moyano també tenim en 4 i penso que ara Nando també es fica en 4. Forma part de... Hem tingut la sort de que ha descansat Didac i ara ho farà Melo per la posició, perquè tenim la baixa de Borja també. Ens hem d'adaptar a les situacions del joc, de la Lliga, sabem que hi ha molts partits, que és molt llarga i cap problema, estiguem, anirem a guanyar els partits. Et veus tornant tu a sortir al camp? Home, a vegades surto.
les línies es donen compte, però ja m'agradaria, ja. Jo els dic als jugadors que el millor que hi ha és jugar, que no s'oblidin d'això, perquè com a entrenador o altres aspectes dintre del futbol, el millor és estar dins del camp, seguríssim. Avui un aspecte important, que potser ha faltat altres vegades, les contres s'han acabat bé, o com a mínim s'han culminat amb el xut final. Això és positiu? S'ha entrenat més aquesta setmana o simplement que avui s'ha estat una mica més efectiu, doncs, simplement que s'ha estat més efectiu? Sí que és cert que sobretot al principi ens costava, arribàvem a zones d'atac certament perilloses pel rival, però no acabàvem l'acció, no la finalitzàvem, i això semblava que l'equip no havia fet res i per arribar a aquella zona ens havia costat moltíssim. No aquesta setmana, sinó ja portem setmanes treballant això i insistint en que les jugades s'han d'acabar. Justament davant teníem un equip que feia això, sempre acabar jugades, o gairebé sempre, amb bones entrades, o amb xuts a porteria, o amb bones rematades. Hem insistit una mica més en això, però sobretot els jugadors avui ho han entès millor o han trobat les situacions per fer-ho així. El més important és això, sortir reforçats d'aquest partit, sobretot de la manera, que per nosaltres és molt important, dels 3 punts que és el que ens importa i moltíssim, però sobretot pensar que davant teníem un tros d'equip. Tu estaries d'acord que ha sigut el millor partit del Sant Andreu a casa en aquesta temporada? Ja no només per la victòria, sinó per actitud i encert, és que s'ha combinat tot avui. Sí, a bote pronto segurament dels millors, qualificar-lo del millor, penso que han hagut bastant bons, però sí que estaria per aquí lluitant per la primera plaça, segur. Alguna pregunta més? No? Vale, gràcies.